L'entrevista. Llorenç Comas Puig va néixer a Blanes l'any 1956. Format com a enginyer tècnic industrial i amb un màster en soldadura, va iniciar la seva trajectòria professional dins l'empresa TM Comas, fundada pel seu pare, Francesc Comas, ara fa gairebé 70 anys. Durant els seus anys al capdavant de la gerència de TM Comas, va detectar que hi havia un greu problema de relleu generacional, una situació que el va portar, l'any 2019, a crear el projecte de la Fundació Comas i Comastec Centre Politècnic Comas. Què és Comastec? Comastec és una escola de formació professional privada, però això no vol dir que no pugui venir tothom perquè tenim tota una bossa de beques, que ha nascut a l'ombra de TM Comas, empresa del sector mecànic, que portem més de 60 anys en funcionament. Quin ventall d'especialitats ofereix Comastec? Comastec fa 3 anys que estem oberts i, a pesar de la nostra joventut, ja tenim un grau mig en soldadura i calderia i un grau superior de 3 anys en mecànica i mecatrònica, un 3x2, i a més és dual. El suport directe de Yamaha en les formacions és un valor afegit. Naturalment que és un valor afegit, perquè són uns estudis que fan falta al mercat i de la mà de Yamaha podem arribar molt més, tant a materials com a equipaments, com després els nostres alumnes sortiran amb una titulació Yamaha. Per tant, això els donarà un valor al mercat que segurament els donarà feina segura. Comastec ofereix pràctiques in situ a empreses al sector. Sí, la idea de Comastec, tal com va néixer, va ser que els alumnes, sempre que puguin, facin dual. Sempre que puguin vol dir a partir dels 18 anys. Per tant, a partir dels 18 anys, sempre la formació és dual. Per tant, quan acaben, tots tenen feina i tots tenen l'empresa on van a treballar, que és la mateixa que han estat 2 anys de pràctiques, tant estiu com hivern. Per tant, sempre tenen feina. Comastec també posa a disposició dels seus alumnes una bossa de treball. A més dels estudis reglats de formació professional obligatòria que són avalades per la Generalitat, en títol de la Generalitat, Comastec també dona cursos de 200 i 300 hores que són gent que venen des de Cambra Comerç, des de Creu Roja o des dels ajuntaments. Llavors hi ha una bossa de treball perquè aquests alumnes que han fet aquestes 200, 300, 400 hores puguin trobar treball fàcilment. Disposem d'una bossa de treball sempre.